un decret de vergonya, no se pot dir, és que no se pot qualificar d'una altra manera, ara igual el, me posen, perquè això m'enfada molt, no? És com quan uno trenca la baralla perquè està perdent les cartes, en la diferència de que ara el que se trenca és l'estat de dret, és a dir, quan a tu la llei te diu que no pots fer això, tu vas i dius, ara canvia la llei en efecte retroactiu des del 93, n'hi has coca, eh? I a més, teniu que llegir-se el preàmbul. El preàmbul destila totalitarisme per tots els costats. O sigui, el preàmbul se dedica a criticar a altres institucions de l'Estat. Quan heu vist vosaltres que en una llei se critiquen institucions de l'Estat? El preàmbul pareix una soflama de Cotino o del senyor Blasco. Però és que falta, només falta en aquest preàmbul per a que siga ja el disbarat nacional les paraules de, del senyor Cotino respecte dels furs i, de, i dels temps de Franco, que veu que els enyora molt, per això se'n recorda tant. És de vergonya, no té un altre qualificatiu. I, lo que, i la samarreta d'avui té molta relació amb això, la que porta. Perquè així se va a muntar una resistència ciutadana, perquè això és un abans i un després. I els valencians i valencianes, esta no la podem permetre, perquè si permetem esta, sí que haurem perdut la democràcia. I és d'extrema gravetat, eh? Això no és un exabrupto de, en fi, per a que tinga un titular, no. És el que sent com a ciutadana, independentment de la meva condició com a diputada. I, de luego, el dimecres hi ha una reunió del Salvador Bencal Banyal en la que estarem representants del grup Compromís, estarà Enric, estaré jo, i més gent, i dels Verds i tal, però se posarem davant de les màquines, eh? Que no ho dubte ningú. Este atropello no l'anem a tolerar i se posarem davant de les màquines. Però la senyora Barberà ja pot agarrar-se en machos perquè esta no la va guanyar.